Com puc llegir 40 llibres a l'any? O millor dit, com llegir més i millor sense que la lectura se convertisca en una altra font d'ansietat? I no tinc cap truc de màgia per aconseguir ser la lectura més ràpida, perquè si llegir ha de ser una obligació o una pressió constant, potser algo no estem fent bé. Hola, sóc Roser i això és Lectura Obligatòria. Avui vull compartir amb vosaltres 10 consells que a mi m'estan ajudant o que com a mínim estic intentant aplicar per a començar el 2026 llegint més i millor, sí, però també d'una altra manera. Primer consell, molt bàsic per si no saps per on començar. Ves a la llibreria o a la teva biblioteca del barri i rebusca entre les prestatgeries hasta que trobes algun llibre, alguna coberta, alguna sinopsi que et cride l'atenció. Si tot i així vas una mica perdut o perduda, deixa't recomanar pels professionals que hi treballen, pels bibliotecaris, pels llibreters, t'ajudaran en molt de gust. I a més, fes-ho sense vergonya. Segon consell, ja per a més pros. Deixa de banda la pila de pendents. Esta muntanya de llibres que, com podeu veure, mos observen des de les prestatgeries no és una llista de deures ni una carrera, més aviat una carrera de fons. Cada vegada que llegim pensant tot el que encara mos queda atrás, tot el que hem de llegir deixa de ser una lectura per plaer i es converteix, evidentment, en una lectura obligatòria. El llibre que estem llegint en aquest moment ha de ser l'única cosa important, l'única cosa que captigui tota la nostra atenció i a canvi el que sí que pots fer és portar sempre un llibre de món, ja sigui en format digital a l'e-biblio o físic. Tercer consell, llegeix el que et vingui de gust en cada moment. Allò de que hi ha un llibre per a cada persona en cada moment no és cap fal·làcia comercial, sinó que és ben cert que el mateix llibre o bé te pot enamorar o pot passar indiferent segons el moment vital en què el llegeixes. Així que forçar una lectura només perquè toca, no? O perquè és molt comercial, molt popular, perquè tothom l'està llegint, sol ser la manera més ràpida d'evocar un blogueig lector. Quart consell, i pot ser el que generarà més debat, oblida't dels reptes de lectura. I compte, en això em refereixo als reptes de lectura que conten llibres. Sí que et pots apuntar, per exemple, a clubs de lectura, però només si realment te ve 100% de gust llegir aquell llibre. Llegir 40 llibres a l'any no diu res si ni el recordes, ni et fan sentir res o et fan qüestionar, perquè una lectura qualitativa sempre serà més valuosa que qualsevol altra xifra. I si un any llegeixes menys però llegeixes millor, no és cap fracàs, és maduresa lectora. Cinquè consell. A canvi, pots crear els teus propis rituals de lectura. És molt fàcil, només t'has de reservar 10 minuts abans d'anar a dormir i així també t'allunyes de la pantalla, el que t'ajudarà a agafar el son, o un moment abans d'entrar a la feina, mentre fas un cafè al matí, quan a tu et vagi millor. Comença una mica per rutina i a poc ja veuràs que es converteix en un hàbit. Sisè consell. Explora gèneres que fa temps que no llegeixes, però que en algun moment t'ho han fet passar bé, ja sigui fantasia, sigui romàntica, siguin clàssics, el que tu te vingui de gust. A més, que no et faci por rellegir. És una cosa que tenim una mica oblidada, però hem de pensar que no som els mateixos que el vam llegir en aquell moment, així que pot ser molt més enriquidor que la primera vegada. Setè consell. S'ha acabat combinar tasques. Si estàs llegint, no pots també mirar una sèrie, ni revisar els correus pendents, ni mirar Instagram cada 2 paràgrafs. Encara que ho cregues, un llibre no és el mateix que el manual d'instruccions de la rentadora o que els ingredients del xampú, així que la concentració també s'entrena. Consell número 8. Accepta les etapes lectores. No sempre llegim igual, ni tenim les mateixes ganes de llegir, ni ho fem de la mateixa forma, ni tenim el mateix grau de concentració. Potser a una etapa et vindrà més de gust llegir clàssics, llegir novel·la negra, llegir romàntica, m'és igual. També hi ha etapes de devorar llibres, de bloqueig lector, de no llegir res, de tenir que estudiar o tenir moltes tasques d'una altra cosa, de la vida, al final, i no poder llegir. I això no mos fa ni més ni menys lectors, no? Si estàs vivint més en aquest moment, assimila-ho i entén també que la lectura no és una línia recta. Novè consell. Abandona. Sí, abandona llibres. I me l'he d'aplicar més a mi perquè em costa un horror, però hem de començar a assumir que no tots els llibres són per a nosaltres, no tots els llibres són per a les mateixes persones, i acabar un llibre que no t'està agradant tampoc mos millora com a lectors. I al final la vida és massa curta i tenim massa llibres pendents de llegir. I pel desè consell vos porto una sorpresa. Anem!
Com que jo no ho sé tot, he demanat a algunes expertes i experts del sector que compartisquen la seva reflexió sobre com llegir més i millor sense pressió. Què li recomanaries a algú que vol recuperar l'hàbit de la lectura, que vol començar a llegir? Que miri un llibre que estigui demanant ser llegit, que pel que sigui li cridi l'atenció, no? Que triï i remeni, i quan un llibre li cridi l'atenció doncs provi a veure què tal, a veure si s'ho està passant bé. Llegiu. O sigui, les coses jo només les he fet d'una manera que és treballant, en aquest cas llegint. Ara, un consell és, comences un llibre, no t'està interessant, un altre. Sí, o sigui, sobretot si no estàs llegint, com és el meu cas, per feina, escolta'm, si un llibre no t'està agradant, un altre i un altre, perquè a més, els llibres ens busquen, els llibres ens troben. Si un llibre en un moment donat no hi estem connectant pel que sigui, que no vol dir que sigui un mal llibre, simplement no, tots llevem al matí, tenim un estat d'ànim, tenim un moment vital, Per tant, a les persones, com dius, que volen tornar a llegir o que volen començar a llegir, sempre amb allò que els apassioni. I si no és la primera, serà la segona, serà la tercera, que trobin allò que els agrada llegir. Que vagi a una llibreria, a una biblioteca, ho expliqui a la persona que estigui allà i li digui, mira, estic buscant un llibre que m'enganxi, que intenti pensar una mica quins són els seus interessos, no? Potser a tu t'agrada el thriller, a tu t'agrada la romàntica, a tu t'agrada la fantasia, no sé, o sigui, tirar pel que a tu saps que t'agradarà, demanar ajuda a algú que et recomani alguna cosa que et pugui enganxar, i intentar-ho, i si veus que no t'agrada, el deixes i un altre. Jo recomanaria a algú que no té l'hàbit lector que potser se deixi aconsellar, ja sigui pel seu entorn més proper o també per llibreters, bibliotecàries, és a dir, que pugui compartir en algú este neguit de dir, escolta'm, és que voldria començar a llegir però no sé per a on. Llavors jo crec que jo començaria per aquí, i si no també temes que t'interessen, que sempre diuen que no, que si a tu t'agrada molt la història o la psicologia o el creixement personal, doncs llavors pots començar per una temàtica, òbviament, que t'agrada. Vull dir, no, això per descomptat. Però jo recomanaria això, deixar-me aconsellar. Ara que ha començat l'any, me'n dono compte que molta gent ve aquí i diu, escolta, és que enguany m'he proposat llegir una mica, què me pots donar? I també l'apartat sempre de novetats i això sempre crida més l'atenció, no? De dir, mira, pega una ullada, jo te dic que estos te poden agradar, però sigues lliure i passa't aquí el temps que vulguis. Observar també, no? Mira, si hi ha una coberta que crida l'atenció. I també molta gent se sent en confiança perquè aquí tenim un carro dels llibres que van tornant cada dia i a vegades a mitja tarda, que ja està ple de tot el dia, la gent diu, estos són els que t'han anat tornant, a veure, me deixes mirar, perquè hi ha una certa confiança en agafar un llibre que saps que va sortint, no? De dir, segur que m'agrada. Fent honor al nom de la sèrie, les lectures obligatòries a vegades fan una mica de mal, perquè no a tothom us agrada el mateix tipus de llibres. I potser no estem al moment, no? Al final, jo penso que els llibres és una cosa molt d'un moment vital. Correcte. I potser hi ha un llibre que és boníssim i que a tu t'encaixa superbé, però perquè l'agafes en un moment vital que no és el que toca, potser no t'agrada, no? I en canvi potser l'haguessis llegit 5 anys després i t'hauria encantat i hauria sigut el teu llibre preferit, potser. Sí, jo també ho penso. I al final, si obligues a tothom a llegir el mateix, pot ser que a uns els encanta i als altres no els agrada gens. I si aquella és la seva primera experiència com a tal en la lectura, perquè l'ideal seria, per agafar l'hàbit, que de petits a casa veien llegir als pares, que els introduïsquen al món. Que porten a la biblioteca, no? Exacte. Hi ha moltes maneres de fer la lectura divertida per als més petits. Si no hi ha aquesta voluntat a casa, després costa més agafar l'hàbit. Però si quan ets adolescent el primer contacte que tens en la literatura és El Quijote, Maricel, o que potser costa una mica més. I que a més te la imposen. Exacte. I potser... Que tot lo imposat, i més quan ets adolescent o preadolescent, tot lo imposat, per molt que te donin l'obra de la teva vida, ja no la voldràs només perquè és imposada, possiblement. Aquest puntet de rebeldia que tenim tots a l'adolescència. Llavors potser a aquesta persona li dones un còmic o li dones una novel·la de suspens o romàntica i li agrada, i arrel d'aquesta experiència positiva
agafarà un altre llibre. Llavors, jo el que diria és que si vols reprendre la lectura, l'hàbit de la lectura, busca coses que t'agraden a altres medis i mitjans, o sigui, si t'agrada les pel·lícules d'humor, Correcte. per dir-te alguna cosa, hi ha llibres humorístics. Agafa un llibre que penses que i prova. Crec que seria primer trobar un llibre que sàpiga que li agradarà o que tingui molts elements que li puguin cridar. No cal que sigui algo molt llarg, sinó una novel·la, algo que digui, ostres, doncs això crec que em pot apel·lar. I a partir d'això ja tira endavant. Si no li enganxa des del principi pot canviar. O sigui, jo sí que crec Abandonar. bastant... A mi em costa molt abandonar llibres, A mi també, però estic molt a favor d'abandonar-los, Sí, perquè si correcte. no al final t'encalles i és quan entres una mica en aquest bloqueig, no? fa una Doncs bola. crec que al final és això, agafar un llibre que ja t'impulsi una miqueta i que a partir d'allà vulguis seguir i sigui aquesta sensació de, ostres, no vull que s'acabi aquest llibre però tinc moltes ganes de començar el següent, que és algo molt complicat, crec, I què li recomanaries? Començar per buscar un autor que li encaixe, un gènere, preguntar a llibreters, preguntar a Jo crec creadors de que- contingut... Sí, justament la part de creació de contingut crec que és algo ara, sobretot amb el públic jove, molt present i molt important. Al final, crec que més que tenir una editorial darrere que et digui llegeix això, que al final són les nostres novetats, el fet de tenir gent una miqueta que és com tu, que són lectors i és una primera persona que t'està dient crec que això et pot agradar, funciona molt. Per tant, jo estic molt a favor de preguntar a creadors de contingut, bibliotecaris, llibreters, que al final és gent que es coneix els llibres, es coneixen quins lectors van a la seva llibreria i són al final els prescriptors de primera mà. Primer li preguntaria els interessos, què li agrada, si ha llegit alguna cosa, si no, quins temes li agraden, si té hobbies, si conèixer coses d'esta persona. M'ajuda a aproximar-me a algo que crec que li pot despertar l'interès, que li agradarà més o menys, que serà el llibre de la seva vida que li farà reenganxar-se a la lectura, no ho sé, però hem de saber coses d'esta persona que entra. No hi ha un llibre... Sí, home, si te diuen així en general, algú que no llig però que li dones Mortadelo, li dones una novel·la de migració, li dones una novel·la de creixement, li dones novel·la negra, què li dones? Perquè hi ha molta gent que no llig i jo no... A cadascú, si el conec, li donaria alguna que crec que em podria aproximar. I després està, com dia abans, el marge de risc. Tu preguntes, t'informes, traces un perfil, com la policia quan busca un delinqüent, i a partir d'allò dius, vinga, tira per Intentes aquí. apropar-te, I si no, que torne. I quan et trobes un llibre que ja li agrada, a partir d'aquí busques cosins. N'hi ha poc a perdre. Qui diu que no li agraden, jo tinc els meus dubtes, no m'ho crec. És perquè no ho han intentat. No, que no li agrada llegir o no té ganes o el que sigui, me sembla bé, o que té altres preferències, correcte. Però ja dic, hi ha tant tipus de literatura que és difícil que no hi hagi res, a no ser que no tinguis ganes de llegir, clar, llavors aquí no hi ha remei. Jo penso que hi ha un llibre per qualsevol persona al món. No deixar-te guiar potser per als més venuts, sinó buscar una cosa que realment t'interessi, perquè em nego a pensar que hi hagi gent a la que no li agradi llegir. No li puc agradar. Simplement no has trobat el llibre que t'agrada i que t'enganxa. I per a trobar este llibre, al final, és deixar-te recomanar una mica també, no? Preguntar a altres, als llibreters, preguntar inclús als creadors de contingut, als bibliotecaris, a qui faci falta, no? Sense vergonya, perquè al final és el que ens agrada, recomanar llibres. Exactament, sí, o sigui, és que estem per això i a més que ens agrada fer-ho. O sigui, sense cap vergonya. Què li recomanaries a algú que està començant a escriure ara mateix? Ja no et dic que està començant a llegir o que vol començar a llegir, sinó que vol apostar escriure. per l'escriptura, sí. Jo crec que ara està molt millor que quan jo era jove, digues. Soc supergran, soc una gran ja. No, però clar, fa 25 anys o així. No hi havia com tantes opcions, no? Quan si deies vull escriure, et deien sí, ja, fes una altra cosa i això ja vindrà sol, no? Però no s'ensenyava, no hi havia tantes opcions a nivell de formació. Llavors jo crec que per escriure el que has de fer és escriure. Llavors fins que no t'hi poses i t'arremangues fins aquí dalt i dius vaig escriure un projecte sencer de principi a fi, no un conte. Sí, exacte. Vaig a fer un llibre de contes, vaig a fer una novel·la, la començo i l'acabo, amb tots els... Un procés d'escriure una novel·la potser són 2 anys o 3 o 1, hi ha gent més ràpida, hi ha gent... No? Pel camí potser notaran que igual això no és el seu i que no... No, clar, és un projecte tan llarg que té molts moments baixos, molts moments alts. Llavors, jo crec que està bé formar-se, hi ha moltes tècniques que ajuden, no pròpiament a nivell de narrativa, crec que és més difícil trobar coses específiques, tot i que hi ha, per exemple, l'escola d'escriptura, però et donen com eines, no?
Però sobretot després és escriure, o sigui, escriure, enfrontar-se amb un projecte i començar-lo i acabar-lo, un altre i un altre, perquè al final, clar, un forner fa moltes barres de pa. Exacte. Segurament la primera no li va sortir tan bé com la número 100, no? I llavors, s'ha d'escriure. I llavors aprofitar, sí que va molt bé, quan fas cursos de formació així petits, per exemple, que et donen ells del món del guió cinematogràfic, tot això et dona com eines per acabar configurant com el teu mètode, no? O el teu estil, la teva manera de fer, però al final t'has de posar a escriure. Simplement que es deixi portar, no? Perquè jo crec que escriure és una cosa, jo l'entenc des d'un lloc molt íntim, molt d'una necessitat, no? D'escriure... Jo seria incapaç d'escriure una cosa que no fos la que jo necessito escriure en aquell moment. Per obligació, no? Exacte, escriure per obligació se'm faria molt difícil, no? Fins i tot se'm fa molt difícil a mi fer-me esquemes i fer-me escaletes i fer-me fitxes, perquè jo funciono d'aquesta manera, no? Aleshores, que es deixés portar i que al final quan tu escrius una cosa que a tu t'interessa, que a tu t'emociona o que et deixes portar i allò va sortir d'una manera o d'una altra. Jo li recomanaria de que vagi fent i de que no hi posi moltes expectatives, de que no... Tot i que les expectatives a mi m'han servit molt com per tenir una mica més d'ambició i posar-m'hi, no? El fet de... Jo moltes vegades escric com enfadat o com amb ganes de reivindicar i a mi això em dona molt de foc, em dona molt de motor i em fa com que hi vagi. Però sí que penso que et pots cremar molt ràpidament quan ja estàs pensant en un premi o en alguna cosa. Llavors jo li diria a algú que vulgui escriure, li diré que s'hi posi, perquè al final és una cosa molt íntima, molt personal, crec que la carreguem molt d'expectatives, del temps que em falta i al final és tan fàcil i tan difícil com agafar una llibreta, com obrir l'ordinador i ficar paraules una darrere l'altra. Intentar-ho i anar-ho fent. I també crec que és important, i això és un consell que dono sempre, no un consell, com una cosa que dic sempre perquè la sento importantíssima, de no fer cas al que va dient el cap. Perquè el cap et va dient, això és un desastre, això no val la pena. Aquest temps que estàs invertint en això, però hauries d'invertir en una altra cosa. O sigui, jo tinc aquesta ràdio, la tinc posada 100% tota l'estona. I què faig? Intentar apagar-la, minimitzar-la, no escoltar-la, seguir... Jo estic escrivint pensant, això no val res. Però després, quan m'ho rellegeixo, penso, doncs tampoc està tan malament. I si està malament, si hi ha alguna cosa que està malament, la treballes i li dono forma, no? Llavors, crec que el millor que li puc dir a algú que està començant és que confiï molt en la reescriptura i no tant en la primera escriptura. La primera escriptura serà un esborrany, serà un acostament al que vols fer, no? Una part que encara hi ets molt tu i després això aconseguiràs donar-li forma, però és important arribar a la part de donar-li forma, penso. Deixeu-me tancar en una reflexió molt personal que en realitat necessito deixar-me gravada per a mi mateixa ara que comença l'any. A nivell personal, professional, laboral, sempre m'he autoimposat massa coses. He estat exigent en tot el que faig i en el món dels llibres no és diferent, això també m'ha passat. I no us enganyaré, en els darrers anys estic rebent moltíssimes col·laboracions. Editorials que m'envien llibres per a que els llegisca, els ensenye, els recomane, i estic profundament agraïda, perquè al final tenir la casa plena de llibres gràcies a això és un somni de quan vaig començar a tindre este canal, no? Però al mateix temps vic en un bucle constant d'autoimposició, no? De llegir-ho tot, de llegir-ho en ordre, de fer-ho ràpid. Hi ha moments que he arribat a rebre un llibre cada dia de la setmana i em sento malament per no poder llegir-los i ressenyar-los tots sabent la il·lusió en els que me'ls heu fet arribar, no? De l'altra banda també està la meua altra jo, la que entra a les llibreries, la que fa ullets a llibres que no estan a la llista de pendents, la que vol llegir novetats, la que vol llegir llibres de fons, perquè sí, perquè m'agrada llegir, perquè m'agraden els llibres, m'agrada comprar-los. I és molt fàcil dir llegir el que et vingui de gust, com jo he fet, perquè tots sabem que cada llibre necessita el seu moment, necessita el seu temps, però esta veueta del meu interior no se'n va mai del tot, que diu que he de llegir els llibres que tinc pendents. Així que el meu desig per a este 2026 és ser capaç de llegir el que realment me vingui de gust en cada moment i aprendre també a no sentir culpa per a donar sortida a tots els llibres que m'entren a casa. Espero que este vídeo vos hagi servit ni que sigui una miqueta. I si heu arribat fins aquí sense passar per Instagram o TikTok, també em podeu seguir a les següents plataformes. Moltes gràcies.